Després de 143 anys d'obres, la Sagrada Família encara un moment històric. L'acabament de la Torre de Jesucrist amb la creu que la corona. És una creu que ha d'il·luminar el món. Una torre de 172 metres és l'edifici més alt de Barcelona. L'edifici més alt de Barcelona, amb una arquitectura única plena de simbolisme religiós. La Sagrada Família és com una bíblia en pedra. I és un constructe simbòlic molt potent. Gaudí imagina la Sagrada Familia como la descripción de la Iglesia universal. La Sagrada Família ha de ser el temple de la llum lluminosa. La Sagrada Família es pot interpretar perfectament com un instrument musical de magnituds colossals. És l'obra de tota una vida d'un arquitecte genial. Li diuen, quan li donen el títol, aquest o és un geni o és un boig. Inspirant-se en aquesta fotografia, Subirachs fa una figura, que és un retrat de Gaudí. Durant 8 capítols, BTV us explicarà els orígens. Està explicat el que s'havia construït i com s'havia de seguir. Les interioritats. És una capella que ha de ser de recolliment. És una cosa tan gran que sembla que no pugui ser, no? I les claus d'un edifici que 140 anys després veu a prop la seva culminació. I estem amb un ritme de construcció tan elevat que necessitem constantment rebre pedra de tot arreu. Allò que Gaudí va pensar ho estem fent possible entre tots. Ens trobem a les cobertes de 54 metres de la nau principal. Aquí tenim una plataforma de treball que ens va molt bé perquè estem just al costat de la grua i en aquests moments estem treballant en els premuntatges dels mòduls de la creu. S'acosta el moment culminant a la Torre de Jesucrist. Els mòduls recoberts de brillant ceràmica blanca ja esperen que se'ls alci i se'ls col·loqui al capdamunt del terminal. Un cop units, a principis de l'any vinent, formaran l'enorme creu de 4 braços que Gaudí va imaginar per coronar la Sagrada Família. La creu Gaudí ja la defineix com de 4 braços. Per què de 4 braços? Perquè es pugui veure universalment. I també perquè així es veu sempre una creu com a mínim de 2 braços, es miri però no es miri. És a dir, la puc veure frontalment, però si em poso lateralment també es creu, i si em poso a l'altre lateral també es creu, no? Per tant, té una dimensió, diguem-ne, global. Estem parlant de 13 metres i mig d'envergadura de braços i 17 metres d'altura. Jo crec que és culminar el missatge d'un home com Antoni Gaudí que es basava en la fe i culmina l'edifici una creu que es veurà de tot el món. Gaudí tenia una imatge del món en què hi ha una lluita entre el mal, diguem-ne, les forces del mal i les forces de la llum. I posar la creu a dalt significa Déu és amb nosaltres, Crist ha vençut, i això és motiu d'esperança. La creu actual, de 17 metres d'alçària i buida per dins, és un portent tecnològic impossible en temps de Gaudí. Ara bé, pel que fa al seu aspecte, s'ha respectat al màxim possible el que va deixar escrit. La clau la trobem en els àlbums de la Sagrada Família, que els promotors del temple, l'Associació Espiritual de Devots de Sant Josep, van publicar amb els avenços de l'obra i les idees de Gaudí. Està explicat el que s'havia construït i com s'havia de seguir. Aquest del 1915, evidentment, és en vida de Gaudí. Gaudí el va provar, el va veure, segurament no el va escriure, però hi va col·laborar. Aleshores, és important perquè ens explica què és el que volia Gaudí pel temple. Per nosaltres són les fonts que hem de seguir escrupolosament quan interpretem
la Sagrada Família. I diu que la creu es col·locarà al centre del creuer, per sobre de l'altar, suportada per les columnes del creuer, i que serà una creu de 4 braços acanalats, és a dir, amb unes escletxes per poder, diu, esguardar el panorama, per veure'n fora. I sobre els materials, l'àlbum en concret diu la creu serà de crestall, escrit amb crestall. En cap lloc Gaudí descriu una creu de vidre, que a part seria un hivernacle, tèrmicament no es podria visitar. Parla més en aquestes descripcions que la creu reflectirà la llum del sol, els deixebles parlen que serà refulgent. Milers de peces ceràmiques com aquestes s'han esmaltat i cuit a les instal·lacions de la històrica ceràmica Comella, a Granollers. Han treballat en altres elements ceràmics del temple, però la creu ha estat el repte més gran que han afrontat fins ara. La creu és molt... Al final l'instal·lat no es veurà, però és molt complexa perquè la creu són unes 15.000 peces, més o menys, i deu haver 500 motllos, 500 tipus de peça diferents. I aquí vam haver de barrejar peces d'extrusió, plans, diguem els plans, però també hi ha peces volumètriques, més totes les peces de cantonada, que com que els braços s'obren, cada peça és diferent. Diferent pel que fa a la forma, però també pel que fa al color. Les peces planes, diguem, van amb els 7 blancs diferents, i les peces de cantonada van en blanc, que després hi va el tractament nacarat a sobre. I ara el que estem fent aquí és aplicant el tractament nàcar, que és un llustre que va per sobre, que és aquest llustre que ara és blau, però després això es cou a menys temperatura, que la peça no li passa res, i fa l'efecte nàcar un cop la peça cuita. Per ser al màxim fidels a Gaudí, els tons de blanc els han aconseguit imitant els de la ceràmica del Parc Güell, on van treballar en la restauració. Sí, aquí és on tenim el laboratori, que tenim els blancs, que tenim totes les fórmules que ens fem nosaltres. Nosaltres no comprem cap esmalt comercial, tots ens ho preparem nosaltres. Sí, tenim els 21 blancs que vam fer als anys 90 pel Parc Güell, tenim totes les mostres, tot referenciat, i llavors són els que hem reaprofitat. Sobretot per la creu, perquè eren molt intensos per anar a l'exterior, perquè al Parc Güell sí que hi havia molt sal, i perquè no fos un salt cromàtic tan gran, els hem hagut de rebaixar. En alguns hem arribat a fer 3 o 4 proves perquè hem de trobar el color desitjat per Sagrada Família. Gaudí també va deixar als seus deixebles altres indicacions de la creu. A l'interior hi hauria una representació de l'anyell de Déu i la forma dels braços seria de tot menys convencional. La forma dels braços de la creu, dels 4 braços i el braç inferior i el braç superior, és la forma de la columna que comença amb un quadrat i que es transforma en un octàgon. Els quadrats posats girats seran a les puntes dels 4 braços, del braç superior i a baix del braç inferior, i aquest quadrat es transforma cap al mateix octàgon en el centre i s'enllaça perfectament amb els altres braços. Per sostenir la creu i dotar-la de la forma que va imaginar Gaudí ha estat necessari un esquelet metàl·lic i un formigó d'última generació. Calia una empresa capaç, també, de treballar amb vidre. La Sagrada Família la va trobar a la petita localitat bavaresa de Gundelfingen, a Alemanya. Necessitàvem una empresa que fos experta en estructures metàl·liques i en façanes, per al tema dels vidres tan complexos, corbats, etc., però que a la vegada tingués experiència amb un material que en anglès es diu UHPC, Ultra High Performance Concrete. És un formigó d'ultra alta resistència que té molt poc a veure amb un formigó com el coneixem. Cada projecte de la Sagrada Família és un prototip, és una cosa que potser mai s'havia fet, i la creu és un exemple claríssim, on mai s'havia treballat aquest formigó tal qual l'hem fet servir. Vidres amb la curvatura que els estem fent. Vull dir que tant el disseny és un innovador, és un prototip, com la fabricació, cadascun dels rams ha sigut un repte per als industrials que ho fan.
Mitjans alemanys s'han fet ressò de l'aportació bavaresa a la Sagrada Família, també per una casualitat sorprenent. 2026 sollen die Bauarbeiten an der Sagrada Familia in Barcelona zu Ende gehen. Amb la construcció de la creu han contribuït a la pèrdua d'un rècord per a Alemanya, la de l'església més alta del món. Actualment és la Dulm, de 162 metres, curiosament situada menys d'una hora en cotxe d'on s'ha fabricat la creu. Quan es col·loqui, però, la Sagrada Família, amb 172 metres i mig, li prendrà el títol. Precisament una alçària, 172 metres i mig, que Antoni Gaudí va fixar amb una idea clara. Gaudí no vol desafiar el creador. La muntanya és Montjuïc, i la muntanya Montjuïc té 173 metres, no? I per tant jo la faré mig metre per sota, perquè l'obra de l'humà no pot superar l'obra del creador. Ho dic perquè, esclar, hi ha torres que cauen en allò que en diríem el complex d'arrogància, no? Això seria el complex, diguem-ne, de Babel, no? No, la torre ha d'arribar a l'àmbit més elevat, però l'ésser humà està per sota de Déu. Per veure la creu col·locada queda ben poc, però després s'haurà d'entomar un altre repte, l'accés al mirador del seu interior. És un ascensor que és de les parets de vidre, però es té de muntar amb unes precaucions enormes. L'últim tram de la Torre de Jesús no hi ha ascensor, té de pujar a peu. Pujar vol dir un esforç. Això també té un valor ascètic, diguem-ne, no? Que és l'escala. Vostè per pujar a la torre ha de suar, ha de pujar, no? I per tant s'ha d'esforçar. Si s'esforça arribarà a veure doncs, en plenitud i arribarà amb aquesta comunió amb Déu. I el que no voldrem és que l'accés a la Torre de Jesús sigui en funció de si pagues o no pagues. Això no. Jo suposo, però això és un dir, que al final del 26, principi del 27, es podrà visitar la Torre de Jesús. L'interior de la creu serà d'accés per a molt pocs, però de fora es veurà arreu de la ciutat. De dia, reflectint la llum del sol, i de nit. Serà il·luminada des de les torres dels evangelistes i les torres dels apòstols, i des de les torres de les façanes, i que en dies de grans celebracions, això ho diu Gaudí, sorgirà dels quatre braços uns focus que il·luminaran el cel. És una creu que ha d'il·luminar el món, no? I en certa manera això, si són fidels també als àlbums del temple, és una creu que ha de projectar llum amb els 4 punts cardinals. Però com era Antoni Gaudí? Com era l'arquitecte de la monumental Sagrada Família? A tall de 100 anys. Volguem saber com era una persona sense els mitjans, diguem-ne, de captació, doncs com ara m'esteu captant a mi, etc. Des del punt de vista científic, a mi em costa moltíssim perquè no és objectiu. De Gaudí s'ha escrit molt. I s'ha escrit molt d'entrada de manera novel·lada. I això té un interès, perquè és una figura, diguem-ne, que genera atracció, però una altra cosa és la fidelitat històrica. El que és un fet és que no li agradaven les càmeres. Hi ha algunes fotos en què es veu que gira sense mirar la càmera, amb el braç per davant, o sigui, posava per davant el que estava fent en aquell moment que no el fet de sortir a la foto. Fins ara els experts només reconeixen una trentena d'imatges de Gaudí. Tampoc no va deixar diaris ni escrits. No és fàcil, doncs, aproximar-nos en profunditat a la seva personalitat. Llavors, en base a què podem dir qui era? A les fonts secundàries, vol dir els qui el van tractar i els qui van treballar amb ell, els seus deixebles. Si volem entendre qui era, hem de mirar la seva obra. I si hem d'entendre la seva obra, hem de mirar qui era. Per tant, vida i obra van juntes. És inexcusable no tractar-les juntes. Com era? Era un geni, no hi ha dubte. Era un geni, però per altra banda molt tradicional. Gaudí és un gran geni, i de genis hi ha poquíssims a la història humana,
pocs. Per exemple, si busquem a Itàlia trobarem Leonardo da Vinci, si busquem a Alemanya trobarem Johann Sebastià Bach. Era un geni perquè les formes, els volums, els paraboloides, tot el que imagina trenca amb el temps que viu, però per altra banda és profundament fidel a la tradició cristiana. Gaudí és la barreja ideal d'arquitecte genial i de creient de pedra picada. Era un home tancat, hermètic, no ho sembla. Caràcter sembla que sí que en tenia, i que li era molt difícil dominar-lo i que li era molt difícil, diguem-ne, governar-lo. Gaudí, la paraula sacrifici és molt important. Ell la va practicar, però és que, a més, la seva obra és fruit del sacrifici. És fruit de dir, no, això no m'acaba de convèncer, tornem-hi, i al final diu, ara sí. Hi ha 3 conceptes a destacar de Gaudí. La humilitat, la senzillesa i la intel·ligència. La intuïció que ell tenia en saber agafar camins o saber per on treballar és, diguem-ne, el seu màxim, el tarannà més important, crec jo. Vull dir, que avui dia era un individu d'altes capacitats i sobretot en aquest sentit. L'arquitecte considerava que res era art si no venia de la natura, i la natura era obra de Déu. Amb la Sagrada Família va poder culminar la seva fe, la va fer pedra, i ho va fer des d'un profund coneixement litúrgic. Gaudí, cap als anys 1887, 88, 89, coneix el bisbe Joan Baptista Grau i Vallespinós, que era bisbe d'Astorga i que era fill de Reus, i aquest bisbe li encarrega el Palau Episcopal. Aquest bisbe li fa conèixer un llibre molt important, que és l'Année litúrgique, l'any litúrgic, de don Prosper Guéranger, que serà una mica el seu manual de formació litúrgica. Per tant, Gaudí és un autodidacta, però orientat. El fet d'haver de fer l'Església el va fer com a home d'Església i, per tant, això s'hi va anar implicant cada vegada més, també a nivell personal, a nivell de vivència de la fe, de coneixement de la Bíblia, de vivència espiritual. De manera que els últims 14 anys només es va dedicar a la Sagrada Família i al final fins i tot va venir a viure aquí també. Él empezó a aislarse en Sagrada Familia. Entonces empezó a decir que se había enloquecido, la persona que le tenía más aprecio decía que no, que era como un eremita. Però res més allunyat de la realitat. Les visites que organitzava, moltes amb nens, el fet que obrís el temple als pobres, fins i tot fent-los models de les seves escultures, el va convertir en una persona molt apreciada pels barcelonins. Una estima que li van retornar el dia del seu funeral. Gaudí, quan va morir, les multituds diuen que hi havia 30.000 persones al seu enterrament. Qui diu 30, diu 50. Un pueblo entero y que además uno podría decir, mira, que eran curiosos. Pues no, no eran curiosos. Porque un curioso no prepara una ofrenda floral, no canta delante al féretro que pasa. Les fotos són extraordinàries. Parlen d'una rambla, la rambla plena anant cap a la catedral, després amunt, sortint. Todo el mundo quería estar, ¿no? Que la gente salía a sus balcones para poderlo ver. Va ser multitudinari. Per què? Que Gaudí va morir no en olor de santedat, però sí en una propensió cap a la santedat. Les torres de la Sagrada Família són, des de sempre, la postal més icònica del temple. Amb només una torre acabada a l'època de Gaudí, o amb 13 avui, és la imatge que des de fa més de 100 anys distingeix l'edifici i el fa reconeixible a tot el món. Sens dubte, el conjunt plàstic de les 18 torres serà extraordinari. La construcció de les torres centrals suposa una fita molt important en la conclusió del temple. També suposa una gran transformació del que és l'skyline de la basílica. Gaudí volia, evidentment, amb aquestes torres, comunicar, ho deia ell, comunicar terra amb el cel. I, per tant, crear uns elements que ens obliguin a mirar amunt
i que ens creen un sentiment d'elevació cap al cel. I quan un s'eleva té més perspectiva, veu més panoràmica. Però sobretot s'eleva al cel, i el cel és la metàfora del lloc on viu Déu, no? És la casa de Déu. No? Per tant, d'una banda, la torre representa ja simbòlicament accedir a la casa de Déu. Les torres centrals despunten considerablement per damunt de la resta. La de Jesucrist, amb la creu que la coronarà, dominarà un grup de 6 torres que van dels 135 als 172 metres d'alçària i que Gaudí va decidir ordenar d'una manera concreta. Va envoltar la torre de Jesús pels evangelistes i darrere, protectora, hi va col·locar la Mare de Déu. Les torres centrals, com tota la Sagrada Família, formen un conjunt simbòlic. Llavors tenim les 4 torres ja acabades que representen els 4 evangelistes, Mateu, Marc, Lluc i Joan, no? Amb les figures simbòliques, que en diem el tetramorf, no? 4 formes. Torre de la Mare de Déu, els evangelis parlen de la vida de Jesús. I sense la Mare de Déu no hi hagués hagut Jesús, però Jesús és el centre de gravetat de la fe i de l'Església. La Torre de la Mare de Déu és la segona més alta de la Basílica, amb 138 metres d'alçària. Està coronada per un estel de 12 puntes fetes de vidre i d'acer inoxidable. Pesa 5 tones i mitja i la van pujar ja muntada, tota d'una peça. Sota l'estel hi ha una corona de 6 metres feta de pedra, que llueix 12 estrelles d'acer forjat. Les va crear el mestre en forja i escultor Èric Pla Montferrer, al seu taller d'Alpens, al Lluçanès. Són estrelles de diferents mides fetes peça a peça amb precisió guanyada a cop de mall. Montferrer també va modelar amb el foc i el martell les peces de l'estel superior. L'ascens gairebé l'habitant de les figures que representen els 4 evangelistes, el lleó, Marc, el bou, Lluc, l'àliga, Joan, i l'àngel, Mateu, ha estat un dels moments més impressionants de les obres aquests últims anys. Obra de l'escultor Xavier Medina Campeny, estan fetes en marbre blanc de Tassos. Des de l'altura busquen amb la mirada els humans. Les ales, la peça més complicada, estan fetes d'un formigó especial d'alta qualitat i resistència per aguantar vent i terratrèmols. Aquestes torres s'han construït amb sistemes pioners, únics al món en aquell moment. La tecnologia ha permès fer-les més semblant a com Gaudí les hagués fet, que és amb blocs de pedra, i no haver de fer-les de formigó armat on la pedra és un recobriment. Quan el temple estigui complet, hi haurà 18 torres. 18 torres d'entre 100 i 172 metres d'alçària en l'espai de només una illa de cases. Gaudí va haver de trobar solucions inèdites per fer possible un projecte tan ambiciós. Com s'aguanten les torres? Les torres de la façana del Naixement, de la façana de la Passió, no tenen molt de secret. S'aguanten primer perquè la forma de les torres és una forma parabòlica de forma de corba de catenària. Per tant, que el seu pes es comunica directament a terra. Per això es podien construir elles soles, sense construir res de l'interior. Senzill, però Gaudí és el primer que utilitza la geometria per dissenyar una torre. A les façanes els campanars es poden aguantar per si sols, però les torres centrals no. A sota hi ha la nau, i aquí sí que hi ha secret. Gaudí innova i ho dissenya tot sense contraforts. Les torres centrals doncs, se suporten amb les columnes de les naus. I columnes que es van unint fins a arribar al fonament. Gaudí, que estimava molt el gòtic, el reconverteix a la seva família amb el fet que el pes de tot el que està al damunt, o sigui, de les voltes, de les cobertes, de les torres centrals, no se suporta com a les catedrals gòtiques amb uns grans contraforts i arbotants situats a les façanes,
sinó que el pes d'aquests elements és recollit per uns arbres de columnes, per unes columnes inclinades, i comunicat directament al fonament. Antoni Gaudí sap que només podrà dirigir personalment una part mínima de les obres de la Sagrada Família i per això construeix o dissenya amb tot detall algunes peces del temple que després, en el futur, serviran com a model, com a patró, per a construir la resta de l'edifici. Ell va fer la cúpula de la sagristia com a model arquitectònic, com a exemple arquitectònic per les torres centrals. Les torres centrals, si es miren des de fora, clarament un veu que la seva forma és com la de la sagristia, però amb finestres més allargades perquè la torre és més alta. La forma de les torres centrals no segueix estrictament la de les torres del naixement perquè Gaudí en fa una evolució. Mentre ell està edificant la façana, que va pujant en base als donatius i passa èpoques de molta penúria, ell pot plantejar el redisseny de la resta de la basílica. En lloc de ser directament una forma equilibrada, que és una catenària suspesa, que treballa traccionada i al donar-li la volta treballa compressió, planteja fer-ho amb formes reglades, que són formes d'aparença corba, però que en el fons estan generades per línies rectes. Però res en Gaudí és gratuït, sinó que tot té una intenció. I la col·locació dels campanars a les façanes n'és un gran exemple. Com a basílica o catedral té una disposició molt elevada de campanars i espai per campanes. Amb aquest sistema el que fa és que en cada façana vol permetre que el so arribi almenys a 3 quilòmetres de distància. Però per això encara falta. Just ara es comença a treballar en els campanars de la façana de la Glòria. Estem ja treballant amb la construcció de les torres d'aquesta façana. L'any vinent, el 26, no? Serà l'any del centenari de la mort de Gaudí. I per tant, com part del nostre homenatge és acabar les torres centrals i continuar iniciant la construcció de la façana de la Glòria. El càlcul és que aquesta façana, amb les últimes 4 torres del temple, estarà acabada d'aquí a 10 anys. Aleshores sí, la postal serà completa. I al proper capítol, l'interior de la Sagrada Família. La llum que es filtra pels vitralls i el bosc de columnes. Gaudí imagina que no estamos en un interior, sino que estamos en un bosque. Realment va ser un repte brutal. Però el pare se'n va sortir. La columna jo crec que és l'aportació més important que fa Gaudí a la història de l'arquitectura. La cripta, des d'on va començar tot. I la visita del papa, que va descobrir la nau al món. Va fer obrir els ulls al contingut riquíssim que és tot l'entorn de l'interior de la basílica. I la capella de l'Assumpte, un dels grans objectius constructius per a l'any vinent. I això serà un espai quadrat d'aproximadament 9 metres per 9 metres i amb una gran volta i una cúpula que arribarà fins als 30 metres d'altura. Una actitud cap al terra, cap a la gent, amb una mirada directa. És una capella que ha de ser de recolliment,